Jo ara, sense més preàmbuls, només donar aquesta entrada, cedeixo la paraula a Jordi Piqué. Jordi. Moltes gràcies. Bona tarda. Com deia ara la presidenta de l'Òmnium del Tarragonès, la Rosa Maria Codina, el mes de novembre de l'any passat, com ja sabem, l'Òmnium va presentar una llarga campanya d'actes públics i de difusió per donar a conèixer primer i després reconèixer les lluites socials i polítiques que han anat configurant que Catalunya sigui tal com és avui en dia. Més enllà de la lluita per la cultura i la llengua catalanes, dos dels objectius principals d'Òmnium, més enllà d'aquestes, deia, la construcció de la Catalunya actual també s'ha fet amb les lluites impulsades per l'activisme en drets polítics, justícia, igualtat, llibertat i emancipació individual. Lluites col·lectives, es diu la campanya, en plural i en el sentit més ampli del terme. Des de la resistència antifranquista en els àmbits polítics, sindicals, cultural o social, fins a les més actuals que tenen com a objectiu la pau, l'acollida dels refugiats, a favor dels discapacitats, contra el racisme, la defensa del medi ambient o d'un habitatge digne. Són lluites protagonitzades pels homes i dones de Catalunya. Com deia Isaías Antic, el filòsof que ha estat un dels assessors de la campanya, som allò que ens hem guanyat, no per un passat mil·lenari, sinó per voler justícia, igualtat i llibertat. És a dir, no som el que som per gràcia infusa, sinó per la constància i la persistència de les nostres reivindicacions. De tot aquest ampli ventall de lluites col·lectives, des de la taula de treball de la campanya Lluites Compartides a Tarragona d'Òmnium, vam decidir, com va dir la Rosa Maria, centrar-nos en una. Una lluita que, de fet, les engloba totes i que ha estat protagonitzada per la meitat de la població, és a dir, per les dones, amb el títol Les dones, motor de les lluites socials a Tarragona. El segle XX ha estat denominat per l'historiador Erich Hobsbawm com el segle dels extrems, meravellós i abominable alhora, capaç d'una banda de generar uns avenços culturals, científics i tecnològics que no es podien ni albirar en el seu inici, però també, d'altra banda, de registrar la vergonyosa xifra de més de 200 milions de víctimes de la bogeria i l'ambició humana. Tot un segle, 100 anys, un període ampli que es veu travessat per una profunda modificació de les mentalitats i de les estructures socials i econòmiques. Un passat recent en el qual sembla que progressivament tot s'accelera. També va ser el segle de les revolucions. Podem repassar les revolucions socialistes, comunistes, anarquistes, fins i tot feixistes. Però cap d'elles va reeixir. Només una revolució, la de les dones, ha triomfat. Certament, encara s'ha de continuar reivindicant molts dels serveis que han quedat i no s'ha aconseguit estendre els seus beneficis a nivell global. Però és evident que en el món occidental la situació i el paper tradicional que la dona havia tingut al llarg de la història s'ha capgirat absolutament en aquest segle XX. Des de finals del segle XIX, les sufragistes, el moviment de les dones que lluitaven per tenir el dret de votar, ja es va trobar amb la resistència de la societat i dels governs, i fins i tot amb la incomprensió d'altres dones. Com ara també ens passa, amb la voluntat d'exercir el dret a decidir, els hi deien que allò que reclamaven era il·legal i inconstitucional i, per tant, era impossible. Tanmateix, malgrat tots els entrebancs, a partir de 1907 ja podran votar per primera vegada les dones de Finlàndia, de Noruega i de Suècia. I una mica més tard, l'any 1928, ho aconseguiran les britàniques. A Espanya, a l'estat espanyol, les dones podran votar ja l'any 1933 durant la Segona República. Però el dret a votar, tot i que molt important, per equiparar-se als homes, no ho era tot. Les dones també es van haver d'esforçar molt per poder rebre simplement formació, per poder saber llegir i escriure. A Tarragona, per exemple, a inici dels anys 30,
les nenes ja començaven a ser escolaritzades amb normalitat igual que els nens. Per tant, no hi havia diferència de sexes. Però entre els majors de 22 anys, és a dir, entre tots aquells que ja no tenien possibilitat d'anar a l'escola, hi havia un 32% d'homes analfabets i un 67% de dones analfabetes. És a dir, gairebé 7 de cada 10 dones majors de 22 anys de la ciutat de Tarragona eren analfabetes o gairebé analfabetes, més del doble que els homes. Per tant, tot i que durant la Segona República es donarà el dret de vot a les dones i es farà un gran esforç per formar a les nenes igual que els nens, en general, la dona continuava sense la formació necessària per entrar en el món del treball, un món bàsicament masculí. En general, les dones, de solteres, ajudaven a la mare, treballaven de modistes o feien de minyones, sota el centre, sota l'autoritat del pare. Després, quan es casaven, si tenien feina la deixaven i portaven la casa i la família, subordinades ara a l'autoritat del marit. I això era així fa només 80 anys. Des de l'inici de la Guerra Civil, d'una banda el clima revolucionari afavorirà la participació femenina en l'àmbit polític i sindical i per l'altra les necessitats que comportava el conflicte bèl·lic possibilitaran que les dones ultrapassin el que havien estat les tradicionals funcions assignades a l'esfera domèstica. La mobilització en aquell moment en la lluita antifeixista permetrà la constitució d'agrupacions femenines dels diferents partits i sindicats que assumiran tasques auxiliars i de suport com l'ajut als combatents, els serveis sanitaris, l'assistència social, les campanyes de solidaritat o l'atenció als refugiats. Serà freqüent veure dones entre les oradores dels mítings per primera vegada i en aquells anys Dolors Martí, del SUC, serà delegada d'Economia de la Generalitat de Catalunya a Tarragona, el primer càrrec públic ocupat per una dona a la ciutat. Després de l'entrada de l'exèrcit franquista a la ciutat de Tarragona, el 15 de gener de 1939, ja ha sabut que es desfermarà sobre els vençuts una de les repressions més ferotges i sistemàtiques de la història contemporània. A Tarragona foren processades 10.232 persones i 691 foren afusellades. Només una dona serà executada, Elisa Cardona, però 11 més moriran a conseqüència de les pèssimes condicions de vida a la presó del convent de les Oblates. Centenars de dones seran processades, moltes seran depurades professionalment, com Montserrat Beltrán, i altres marxaran camí de l'exili, com la mateixa Dolors Martí. Entre l'exili i la repressió franquista, tots aquells homes i dones demòcrates que volien un futur socialment més just van quedar esclafats, anorreats i silenciats fins gairebé la primera meitat dels anys 60, és a dir, 25 anys després. El nou model de feminitat imposat pel franquisme implicava el retorn de la dona a una situació subalterna, sota un control patriarcal i sotmesa a la moral del nacionalcatolicisme. La dona només podia ser filla, esposa o mare. L'antifranquisme i l'activisme cultural d'aquell any va ser forçosament, com no podia ser d'una altra manera, minoritari, clandestí i testimonial. Una resistència lloable i ètica. El camí a recórrer per aconseguir de nou els drets de les dones tornava a ser en aquells moments llarg i costós. En aquest camí trobem dones que ja no estan amb nosaltres, com la Pilar Pradell, mare de 7 fills, que l'any 1956 ja va crear la cèl·lula del SUC de Torreforta i que l'any 1975 va fundar l'Associació de Veïns de Torreforta junt amb altres dones. O bé, la Carme Casa, mare també de 2 fills, activista política i sindical a la clandestinitat, que va patir presó, exili, tortura. Altres, sortosament, estan amb nosaltres i avui ens acompanyen, per qual cosa els hem de tenir moltíssim la seva predisposició per ser avui aquí, com la Teresa Fortuny, nascuda l'any 45 i que va començar a treballar amb 14 anys. Com a sindicalista i activista política, va seguir molt de prop
tots aquells conflictes laborals registrats a Tarragona a finals dels anys 60 i els 70, com el de la Tabacalera, la Valdelina, Sol d'Helena o la Losta. Però la fi del franquisme no va significar ni molt menys la fi de les lluites socials. En aquest sentit, ens acompanya Lourdes Latorre, que l'any 1976 fou sòcia fundadora del Bloc Feminista de Tarragona i que després va exercir de sexòloga en el Centre de Planificació Familiar creat l'any 1981. El segle XXI ens ha portat també noves lluites, en les quals hi ha dones que han destacat, com la Lola Paniagua, que des de la seva arribada a Tarragona es va involucrar en el moviment ecologista i que ha estat fins fa poc la portaveu de la plataforma Salvem la Platja Llarga. O bé també la Carme Lleida, membre de l'equip de coordinació de la plataforma d'afectats per la hipoteca, aquestes samarretes verdes que lluiten contra la banca, les caixes i els jutjats. M'agradaria reproduir una de les declaracions de la Carme Lleida que porten un dels principals valors afegits de la lluita de les dones. Ella diu així: la lluita és compartida, homes i dones, però de dones, que són les dones qui tiren endavant les famílies. La dona és molt lluitadora, és a dir, la dona a part, o a banda, o a més de l'objectiu de la lluita social, té l'objectiu de tirar endavant la família. Sortosament, en aquests moments, ja s'han començat a fer estudis per donar a conèixer i reconèixer l'actuació de les dones tarragonines en les lluites socials de la nostra història més recent. A l'arxiu ja disposem en aquests moments de desenes d'entrevistes a dones, algunes conegudes, d'altres no tant, i ara s'hi afegiran també els enregistraments que han resultat de quan s'ha estat preparant l'exposició. Els treballs d'història de gènere, dirigits sobretot aquí a la Universitat Rovira i Virgili per professores com Montserrat Duc o la Coral Quadrada, entre d'altres, han donat com a resultat llibres com el de subtítols Ciutadanes, o bé Les dones, els orígens del barri de Torreforta, però també els audiovisuals sobre Les dones de Torreforta i el problema del barraquisme a Tarragona. Svetlana Alexeyevich, que és la Premi Nobel de Literatura de l'any 2015, en el seu llibre La guerra no té rostre de dona, referint-se a la Segona Guerra Mundial, diu que, tot i que van participar-hi activament més d'un milió de dones russes, la visió de la guerra encara ara continua sent una visió masculina, una visió dels homes, una visió fins i tot que és visió dels homes, acceptada per les pròpies dones que hi van participar. Em sembla, però, que, si això és cert en el cas de la guerra, que no té rostre de dona, que les lluites socials sí que poden tenir rostre de dona, perquè reivindiquen qüestions concretes que han de millorar el present i el futur de tota la societat. No en va, fa 5 anys, em preguntava sobre la coincidència de la presència de 4 dones, cada una en el seu àmbit, que lideraven bona part de la societat mobilitzada a Catalunya. Muriel Casals, Carme Forcadell, Ada Colau i Teresa Forcada. Potser sí, ens podríem plantejar que les lluites socials podem dir que tenen rostre de dona.